Brindem per la pau, l'amistat i l'amor. De tants anys compartim tots junts aquesta alegria. És la cançó que, d'alguna manera, amb el que diu, amb l'adaptació, expressa una mica tots els sentiments i els valors del que significa la marató, bueno, per tothom, no? Que ressonin arreu nostres cants, sense por, plens de vida i solidaritat. Va ser un tiet, un trasplantament de cor. He de reconèixer que ho portàvem nosaltres pitjor que la pròpia persona, que això em fa pensar que ho porta millor a vegades la pròpia persona que ho pateix que els que estem al voltant, no? I per mi va ser una lliçó d'aprenentatge, no? El resultat va ser bo, però jo he de donar gràcies cada dia amb aquella persona i a tots els seus familiars pel fet que gràcies al trasplantament el meu tiet continua vivint, podem disfrutar d'ells i que sigui per molts anys. Brindem per ser avui una mica